Vine, acompanya'm. Acompanya'm, vine. Dolent. Endevina, Gorina. Molt bé. Són músiques de pel·lícules. Que crec que, a més, t'agraden, les pel·lícules, crec. Ja no puc assegurar res. No. La primera, endavant. Teves preferides, eh? Sí? Sí, Com ho saps? perquè ho sé. És una de les teves preferides. Jo no la reconec, aquesta És música. italiana, és una pel·lícula italiana molt antiga. Nino Rota, 1964. 1964, que deu ser la Dolce Vita o 8 i mig? No, no pot ser. No. No, en absolut. Saps que és del 1964? És un que roba coses. Un que roba coses, italiana. La pel·lícula és del 48. Ah, bueno, escolta'm, a veure... Què? Perquè no és el mateix el 64 que el 48. 64? Sí. Ho ha dit ell. El ladrón de... Quin? El ladrón de bicicletas. Correcte! Vale, ara. Ho ha dit ell. Qui és ell? Aquest senyor. Qui la va dirigir? Vittorio De Sica. Vittorio De Sica. Vittorio De Sica. Però, escolti'm, Sí, és una vaya de les xivato teves- més dolent. És una de les teves preferides o no? És una de les meves que preferides. sí? Sí, absolutament. Clar. Segona. A Ai. veure si l'endevines, Gorina. Socors. Tira. Ja ho sap. Diu que ja ho sap. Pulp Fiction. T'agrada Pulp molt? Fiction. M'agrada molt. Molt. Però no és tampoc com la pel·lícula de la meva vida. És la ni millor de del res. Tarantino? És la millor del Tarantino? Segurament sí, tot i que les primeres sempre són les millors, quan surten tan rodones com Reservoir Dogs. I aquesta, a més per a més, tant, anava a dir, a més de rodona, és circular. Sí. La de Pulp Fiction. Va ser per aquesta pel·li que vaig entrevistar el Tarantino per TV3 al Festival El de Festival de Sitges. Sitges. Va venir diverses vegades. Sí. Quin rotllo de tio. O sigui... És divertit, no? No, és que sempre t'explica el mateix i no para de parlar. Parla ell i no parla ningú més. A veure, l'última. Endavant. Bé, l'himne és la marxa d'Indiana Jones en busca de l'arca perdida, interpretada per una de les persones més desagradables que he conegut a la meva vida, Harrison Ford. Harrison Ford. En sèrio? Sí, molt desagradable, molt maleducat, molt prepotent, Molt estrella. Molt cregut. Molt cansat, suposo, de fer coses i tal i qual. En aquell cas va ser terrible. És a dir, jo el vaig acompanyar a fer una entrevista a Barcelona, que va venir a promocionar una pel·lícula horrible que va fer ja quan era gran, i quan anàvem a sortir a la taula de la roda de premsa, a fora, unes bronques a tothom, tot li semblava malament, se'm queixava, no va voler parlar amb mi, tal i qual. Vam sortir, quan va sortir, encantador, rialler, jajaja, jajaja. Un I cínic. quan vam tornar a entrar, si t'he visto no me acuerdo. Harrison, si estàs cansat, deixa de fer pel·lícules, queda't a casa, no molestis. Sigues professional. Sigues professional, no? No? Tu no Clar. t'has cansat, oi? És que si estic cansat o no, no ho diré. No. Ja es veu a la cara. Clar, quan un està cansat se li veu a la cara. Tu La m'has cara és el mirall de l'ànima, no? Abans m'ha dit, quan estàvem així entre bambalines, m'ha dit, Gorina, què fas que estàs tan prim? Sí. Que no és veritat, però... Jo t'he vist més prim que l'última vegada. Tu estàs guapo. Més que l'última vegada? És que no sé quina va ser l'última. Bueno, no, és suficient. Amb aquesta frase, que és la millor de la nit, jo ho deixaria aquí Val? i et dec un sopar a París.
Ostres! Però Encuentro en París. Sí, bueno, o Encuentro en el Prat i anem cap a París. Però sí, te'l dec, jo no vull tenir deutes. No, un dia anem i cadascú paga el seu, que és allò tan català i tan simpàtic. No, perquè jo m'he jugat pel meu orgull el Christian Bale, el Christian Slater, l'Agenda Secreta, l'Imperio del Sol. No ha faltat dir Mujeres al borde de un ataque de nervios. Ja és que ho he dit tot. Àlex, moltes gràcies. A tu.